Com també és una competència de la Generalitat Valenciana la cultura. Ahí no es pot invocar ni al president Zapatero, ni al govern d'Espanya, ni als catalans, ni buscar greuges comparatius, ni construir artificialment enemics i culpables i responsables de fora. La cultura i el recolzament a la música, i a les bandes de música, i als conservatoris, i a les escoles de música, és una competència estrictament valenciana, del govern de la Generalitat. Per tant, denunciar l'oblit, denunciar que han passat 15 anys des que el Partit Popular va prometre en aquesta ciutat que anava a construir un conservatori professional de grau mitjà. Han passat 15 anys i des de el que no han fet en tant de temps no esperem ja que ho faci en el que queda el govern del Partit Popular. Per tant, estic convençut que serà un govern socialista en altres prioritats, en altres preferències, en altra sensibilitat que invertisca i complisca este somni col·lectiu per a Benicarló, que és el conservatori. Conservatori que se sufraga, com vostès saben, en un pressupost anual de 600.000 euros que no paga la Generalitat, que aportava únicament 160.000 i que ara està en disposició d'aportar-ne, després del retall, únicament 60.000. Per tant, em sembla un exercici inacceptable en termes de compromís amb Benicarló i amb els benicarlandos i una situació absolutament denunciable per part nostra.